Hola, Fernando Canta la Piedra, veterinaria de salud pública y profesora asociada de la Universidad de Valencia. A la GISO 3.3 parlarem de les tenies que es poden transmetre de la carn a l'ésser humà. Les tres espècies del gènere Tenia, la Tenia solium, la Tenia saginata i la Tenia asiàtica són els únics platelmints que es transmetren a l'ésser humà pel consum de carn i vísceres de porc, en el cas de Tenia solium i Tenia asiàtica, i de bestiar boví en el cas de Tenia saginata. La tenia és la primera espècie que va aparèixer en la llista top 10 dels paràsits transmesos pels aliments, elaborada per la OMS i la FAO en 2014. Hi ha dos conceptes importants. El concepte teniasi, que es refereix a la presència del cesto d'adult en l'intestí de l'hoste definitiu, i el concepte cistisercosi, a la presència de l'estadi larvari en l'host intermediari. Esta és la classificació taxonòmica. Les tènies s'enquadren en el filum platielmintes, la classe cestoda, la subclasse eucestoda, l'ordre ciclofilidea, família tenidae i el gènere tènia. I dins del gènere tènia trobem tènia solium, tènia saginata i tènia asiàtica, que són els que es transmeten a l'ésser humà pel consum de carn i vísceres, com s'han comentat abans. Els adults intestinals mesuren diversos metres de llargària i estan constituïts per un còlegs, com se pot observar en detall a la figura 2, que pot tindre ganxos en el cas de tenia solium o no, com és el cas de tenia saginata i tenia asiàtica, i una cadena anomenada estróbil formada per centenars o milers d'anells que s'anomenen proglotis, com se pot observar a la figura 1. Els últims anells de la cadena, que s'anomenen gràvits, contenen milers d'ous arrodonits d'uns 30-40 micròmetres de grandària i que presenten una gruixuda coberta estriada, que es diu embriofor, que conté l'embrió hexacant o oncosfera. Així, a la figura 3 es presenta una imatge d'un ou de tènia on podeu observar les diferents parts. Pel que fa al cicle biològic, quan per contaminació fecal els ous són ingerits per l'hoste intermediari, el porc en el cas de tenia Solium i tenia asiàtica o el bestiar boví en cas de tenia saginata, estos es desenvolupen en poques setmanes en múscul i vísceres en un estadi larvar vesicular anomenat cisticerc. A la figura 1 teniu una imatge amb el detall morfològic de les larves de cisticerc de tenia Solium. En relació als noms, els cisticercs de tenia Solium és conegut com cisticercus cellulosae el de tenia saginata, cisticercus bovis i el de tenia asiàtica cisticercus viscerotròpica. Cisticercus cellulosae mesura 6 vins per 5-10 mil·límetres i presenta una doble corona de ganxos. I cisticercus bovis, que mesura entre 6-10 per 3-5 mil·límetres i no presenta ganxos, amb dos són freqüents en la musculatura cardíaca, diafragma, llengua, clatell, paleta, músculs intercostals, teixit adipós, entre altres teixits. Per altra banda, cisticercus viscerotròpica mesura de 2 a 4 mil·límetres, presenta ganxos vestigials i sol presentar tropisme hepàtic i menys freqüentment a la musculatura. Continuant amb el cicle biològic, es tracta d'un cicle dieteroxè, quan l'ésser humà ingerix la carn, vísceres o derivats de l'hoste intermediari crus o escassaments cuinats amb larves viables, les col·les emergeix i es fixa a la paret intestinal. Al cap de diversos mesos, la persona infectada comença a emetre anells gràvids i ous en les fentes. Així, a la figura 5, tenia una imatge de cisticer de teniasolium escretes d'un teixit muscular de porc. Així vos presenta una imatge elaborada per Galán Puigà de Cifuentes al 2013 on es reflecteix molt bé la transmissió i els aliments implicats, així com les formes larvàries i adultes. Pel que fa a la distribució, tenia sòlium i tenia saginata són de distribució cosmopolita, mentre que tenia asiàtica s'ha identificat fins avui només en països asiàtics. En relació al quadre clínic, les malalties per teniasi sol presentar-se de manera subclínica, és a dir, asimptomàtica. S'han reportat alguns símptomes com una desagradable sensació per la descàrrega d'anels en, en els casos de tenia saginata i tenia asiàtica, molèsties gastrointestinals, quadres al·lèrgics i nerviosos, estos últims sovints després del diagnòstic, i en casos greus, la possibilitat d'apendicitis o perforació intestinal. Però el major risc és adquirir una cisticercosi visceral, com per exemple una oftalmocisticercosi o una neurosisticercosi, que impliquen greus lesions als òrgans afectats. El diagnòstic directe en l'ésser humà és prou senzill. Se pot fer una detecció d'ous o d'anells en les fentes i, en cas dels anells, el nombre de branques uterines es donarà un diagnòstic espècie específic. Així podeu veure a la imatge que s'ha fet una tinció de l'aparat uterí i això ens permet comptar les branques. Com podeu observar, Tenia Solium presenta menys de 13 branques, mentre que Tenia Saginata i Asiàtica n'en presenten més. Se pot fer també un diagnòstic indirecte amb tècniques serològiques com l'ISA, ITB o tècniques moleculars com la PCR o el LAMP. Així, finalment us deixe més referències per si voleu omplir informació.